la idea, bé, la veritat és que no me'n record. Jo suposo que sempre l'havia tingut un poc en el cap. A més, és una persona que jo he vist que està molt en el record de tots els nens del seu temps, va ser un gran mestre, i llavors jo penso que se mereix un homenatge. Jo, com que m'agrada fer escultures i m'agrada també representar gent que s'ho mereix, doncs vaig dir, ai, faré una del mestre Fornaris, un pic feta, com que em va agradar, com va quedar, la vaig oferir a l'Ajuntament per si li volia col·laborar amb aquest homenatge, varen dir que sí, la varen dur a una fundició a Saragossa, i bueno, i aquest és el resultat, l'Ajuntament ho posarà on pensi que és més convenient, i jo encantat que l'hagin acceptat, encantat que aquesta persona tingui un homenatge, i bueno, cada vegada que la vegi serà una satisfacció per jo. L'explicació del procés creatiu de la figura, jo sempre faig figures a partir d'una foto, perquè jo sempre he pensat que una foto guapa pot fer una escultura guapa. Vaig veure fotos d'ell, que estava en aquesta posició, em va agradar, el vaig trobar molt serió i molt paternal, i en el nen, a si mateix, li vaig voler afegir un capell per representar que anava molt a fer classes per el camp i feien excursions, i el llibre, perquè és el símbol de la cultura. Ell està en una postura sèria, però en el mateix temps paternal i carinyosa, i me va agradar el posat que tenia. Llavors, dir, up, una foto guapa, segurament sortirà una escultura guapa. I així ha estat. O jo m'apareix. Jo agraï a l'artista local, en Eduard Cervera, no? Ja sabíem un poc del procés, ja ho havia vist en fang, i van xerrar amb Maria i en l'equip de govern, a veure com ens pareixia, i ens pareixia fantàstic, no? Ja és la segona col·laboració que fan nosaltres, ja vam fer fa uns anys el Pastoret, i la figura de mestre Fornaris sabent el que representa el que ha representat dins Son Cervera, ja se'n recorden d'ell, va ser un mestre avançat en el seu temps, i es degraï que en Eduard Cervera se fixés en voler fer aquesta escultura d'un mestre que va tenir tan bona cuida i que va ser un avançat i que va ensenyar molta gent, sobretot en el moment que hi havia tanta pagesia, a Son Cervera donar-se una passa per endavant. També he dit-vos que la Setmana Cultural de les Escoles d'Adults, segurament els situarem, ja n'han xerrat un poc amb ells, ho posarem a dins les escoles velles, que va ser allí on ell va, al final va poder donar classes, un fill seu i molta de gent, i el col·locarem allà, així que farem un poc de presentació per a tot el poble i farem una presentació així com cal. Res més, agrair a Eduard Cervera aquesta feina que ha fet per fer aquesta escultura, sé que ell s'ho passa molt bé fent escultures, el relaxa i li agrada, perquè fa molt d'any que em fa, jo m'ha sorprendre, sobretot feia figures de Belén que m'encantaven moltíssim, i una vegada més, de part meva i de tot el poble, i de tots els que formam el consistori, agrair-li aquesta feina que ha fet i aquesta col·laboració, i que l'Ajuntament de Son Cervera en pugui fer molt més amb ell. Nosaltres agrair, com ha dit en Toni, en Eduard Cervera, que hagi col·laborat amb l'Ajuntament. Ha estat un procés molt xulo quan l'hem seguit. Jo personalment, com a regidora de Cultura i com a mestra, és un orgull que pensin en la feina que fan els mestres abans, després i futurs, el que faran. M'ha agradat com ha fet l'explicació del mestre Jaume Fornaris, que sortia a de fora per aprendre, que en sa mà damunt s'espalda el lot, li fa l'acompanyament, que som el guia al camí d'aquests futurs ciutadans nostres, i això és el que realment també representa aquesta estuata a tots els professors que ho puguin veure. Molt contenta, ara també li han dit a Eduard que, com ha dit en Toni, se n'anirà a les escoles velles, però trobant que en el Jaume Fornaris també hi haurà una estàtua semblant en aquesta, el que serà de fang. Per tant, aquesta és una altra tasca que li queda a Eduard per fer, que ja està en marxa, i després també Jaume Fornaris tindrà la seva estàtua allà.